no es tracta d'una qüestió sense importància. Ja en l'Odissea d'Homer es feia referència als éssers humans com humans fariners, i és que el fet de produir la farina requereix d'un procés que per molts antropòlegs ha estat considerat com constitutiu dels éssers humans, essent aquest l'agricultura. Més enllà del terreny antropològic, també en l'àmbit econòmic i especialment en el nostre territori, l'agricultura és fonamental, ja que el passat 2015 representa el 20,5% de les nostres exportacions. Més lluny de teòriques reflexions, no parlem tan sols d'una qüestió merament acadèmica, ja que estic ben segur de que l'agricultura també forma part de la nostra història més íntima i propera. No m'equivocaria en afirmar si molts dels que ara us disposeu a veure aquest debat teniu un familiar que s'ha dedicat o encara es dedica avui dia a treballar el camp. Però des de fa un temps molts són els agricultors i llauradors que es venen queixant de la situació, pensant que el camp està caient en un procés de marginalització. És per això que avui, en Algemesí, al debat, amb una taula excepcional, posem sobre la taula el problema de l'agricultura. I si bé no farem com Hamlet i ens preguntarem sobre el ser o no ser, de forma més humil i senzilla, prendrem una taronja i ens preguntarem sobre qui fórem, qui som, però més important encara, sobre qui volem continuar sent. Moltes gràcies i benvinguts de nou al Algemesí al debat. Una vegada més en Algemesí al debat i avui amb una taula excepcional per poder parlar d'una temàtica que ens resulta tan important com és l'agricultura valenciana. I per fer-ho contem amb la presència de dreta a esquerra de Roger Llanes, director general de la Conselleria d'Agricultura, Pesca i Ramaderia de la Generalitat Valenciana, a més de ser enginyer agrònom per la Universitat Politècnica de València i disposar d'articles i comunicacions al voltant de les problemàtiques. Sí, al meu costat, ben conegut del poble d'Algemesí, regidor d'Agricultura Toni Garcia, a més de ser un professional de l'agricultura. A la meva esquerra, també un conegut del poble, Adrià Xirvés, economista, amb el reconeixement de la Universitat de València en Anàlisi Econòmica i Economia Aplicada, i també catedràtic d'Organització i Gestió Comercial. I per últim, tancant la nostra taula, Vicent Martí, oriünd d'Alboraia, és també un professional de l'agricultura, a més de ser Premi Nacional d'Agricultura Ecològica el 2006 i haver participat en diverses conferències i tertúlies. I per entrar un poc com a presa de contacte amb el debat, preguntaria als participants si és tan important l'agricultura en la nostra comunitat o realment és una cosa que pertany al passat. No sé, la gent és conscient de la situació que vivim, Roger? L'agricultura, en primer lloc, bona vesprada, l'agricultura és important a tot arreu. És una fal·làcia, és una falsa modernitat dir que l'agricultura no és important i que està passada de moda, siga en València, siga en Madrid o siga a la resta del món. No n'hi ha segurament res més important que tindre l'alimentació i una alimentació sana i equilibrada assegurada. I el fet més important és que no som conscients de com això és tan important i el no ser conscients fa que no el valorem suficientment bé. Nosaltres estem en el govern des de fa 8 mesos i per donar soles unes pinzellades de la importància de l'agricultura, encara que sigui molt ràpidament, voldria dir que aproximadament el 60% del territori de la Comunitat Valenciana pertany o està relacionat amb el terreny agrari, o almenys en això que no és el sòl no urbanitzable, i que la major part de les exportacions valencianes són degudes al sector agroalimentari, el 24%. I així que esteu en la Ribera sabeu la important que suposa. Continuarem parlant després, ja ha passat el minut. Vicent, el teu torn, un minut. Bé, primer, gràcies per haver-me convidat a aquesta taula tan interessant i donar les gràcies també al poble d'Algemesí per tindre l'oportunitat de poder explicar el que jo penso de l'agricultura, perquè me sembla que és
una de les coses més mal vistes i més abandonades en els últims 40 o 50 anys i que realment és una necessitat imperiosa perquè tots els dies mengem. Però jo vull anar una mica més enllà i en el moment me referisc a l'agricultura, i per a mi l'agricultura és cultura, no? I sobretot l'agricultura ecològica, que l'altre realment no és agricultura, per a mi ho hem enverinat tot i de fet realment està demostrat que això és així. I tenim que evolucionar cap a un altre lloc i obrir-nos al món, no tancar-nos en els vicis adquirits en els últims 40 o 50 anys després de la Segona Guerra Mundial. Continuarem parlant sobre la temàtica de segur. Toni, el teu torn? Sí, bueno, Esplai, moltes gràcies per fer un programa més de l'agricultura. L'agricultura, si és més que important, és imprescindible per a mi, perquè entre altres coses les persones poden passar sense tren, poden passar sense tele, poden passar sense moltes coses de les que avui tenim i ens ajuden a fer la vida més agradable, però dudo jo que n'hi hagueren molts que pogueren passar sense menjar. I els agricultors, una de les coses que ens dediquem precisament, a part de mantenir el medi ambient, és a donar-li menjar al resto del poble. El que passa és que per les circumstàncies que siguin, els agricultors sempre han sigut el cul del món i continuen sent el furgó de cola d'un tren que se diu vida, o país, o economia. En la nostra comunitat on estem, l'agricultura, jo me sembla que, conforme diu Roger, forma part d'una part important d'aquest pastís que se diu l'economia d'un país. Per tant, sí, crec que en ella, forme part d'ella i estic orgullós de ser. Moltes gràcies. I per tancar aquesta ronda de reconeixement, Adrià, el teu torn. Ja han dit adés que és molt important, és més de pràcticament la quarta part de les exportacions valencianes són agrícoles o de transformats agrícoles i això dona una rellevància de lo important que serà. En el passat ho ha sigut molt més, hi ha canvis, etc. I en el present ho és. Ens hem d'adonar en els pobles agrícoles com l'agricultura a gent que estava en situacions molt difícils li ha pogut donar treball i feina. I una cosa important que potser acaba i que no se sap. Califòrnia, que és un dels estats més rics i més avançats dels Estats Units i del món, el sector més important, és més important que Google i les altres empreses, és el sector agrícola i l'agroalimentari. No oblidem això. Moltes gràcies. Com veieu, la temàtica pareix més important del que a diari ens pot semblar. I per entrar ja directament en el que vindria a ser el cos del debat, ens agradaria posar sobre la taula temàtiques que des d'un passat venen arrastrant-se o venen generant debats en l'agricultura. En primer lloc, si us pareix, podríem parlar del minifundi, que ha tingut de bo aquesta forma de producció i també una qüestió que ressona de baix. El camp valencià perdria la seva identitat sense el minifundi? No sé, quina és la vostra opinió al respecte, Toni? No, que va, el camp valencià, precisament, si per alguna cosa se característica, és per el minifundi, que a pesar de ser una manera de vida, no deixa de ser una artesania pura, perquè el que fem així són incapaços de fer un altre puesto. De la manera que cultivem així, és impossible que se cultivi un altre puesto. Una altra cosa serà el que se diu que les grans superfícies, etc., abaraten els costos. Jo, des que tinc ús de raó, sempre hem tratat d'abaratar costos en l'agricultura i ens han trobat sempre en el hàndicap de dir, bueno, anem a veure, anem a produir més barat per a vendre més barat, perquè si produirem més barat i el preu fos el mateix, continuaríem tenint un mig de vida mitjanament potable. Però produïm més barat i ens ho paguen més barat, avui les grans multinacionals són les que dominen el cotarro del món agrícola i elles avui s'estan establint via empreses en altres puestos que no són ni tan siquiera a Espanya, a altres parts del món, en la qual no sé si de veres se cobra menys per les jornades laborals, o tenen menys impostos o tenen més ajudes, però no poden competir avui per avui. Opineu el mateix? El minifundi continua sent la solució? O què ha tingut de bo? No sé, a la vostra opinió. A veure, potser jo menisc un poquet de lo que és així, un poquet la pregunta... Bueno, no menisc de la pregunta, però potser n'hi ha certs mites. Minifundisme, si tinc xicoteta propietat, mira, això és el que m'ha tocat, procuraré mantindre-ho i si puc fer-ho un poquet més gran. Però hi ha alguns mites que cal llevar-los perquè les parcel·les
Si són més grans, millor. Però parcel·les xicotetes, depenent dels cultius que siguin, són rendibles. Ja depèn del cultiu i de conforme se porti. Parle, a lo millor hi ha una cosa que t'havia posat en el currículum, però que, com estava en últim lloc, no l'havies dit, però trobo que és important perquè no parle només des de la teoria, sinó que parle també des de la pràctica, perquè he heretat terra, la meva dona i jo la porte, la gestione i faig comptes. I n'hi ha parcel·les xicotetes de 4 o de 6 fanecaes que tenen, si ho hem encertat, el mercat va bé, doncs tenen rendibilitat. I igual com me passa a mi, no és una observació particular, estem veient on hi ha cultius, varietats de quequis que fins ara han tingut parcel·les xicotetes de 4, 3, 6 fanecaes, tenen rendibilitat si estan ben explotades, igual com fruitals. I si mos n'anem, tal vegada perquè conec més el tema de la Ribera, si mos n'anem a Benifaió, que fan horta, n'hi ha parcel·les molt xicotetes que tenen una rendibilitat molt alta. Opineu el mateix? Continua el minifundisme, no? Aleshores intentem. Evidentment depèn un poc del tipus de cultiu que facis i també depèn de la zona. Per exemple, després es posarà segurament el seu cas Vicent, i Vicent és d'una zona on el minifundisme no diu per baix d'on és minifundisme i per dalt d'on és minifundisme. El que passa és que en València i en moltes zones estem en una extremada parcel·lació, que és una cosa, i a més en una extremada dimensió petita de l'explotació, que són dues coses diferents. Tu pots tindre una explotació que sigui xicoteta, però és que a més de tenir la xicoteta la tenim molt parcel·lada, en la qual cosa és possible que algun campet siga rendible en segons quines condicions, però el que està fent és que evidentment estàs perdent molt de temps en transport, o estàs perdent molt de temps d'anar a un altre, o estàs perdent molt de temps en el reg perquè tens que tindre més temps per dur l'aigua que per a regar, i tot això fa un còctel que malbarata molt de la teua feina. N'hi ha cultius com l'horta, com les verdures, com conrear hortalisses, on per la seva pròpia rendibilitat o per la seva pròpia caracterització resulta possiblement més adequat o siga més fàcil substituir o enmascarar la dimensió mitjana o xicoteta de les explotacions. Però quan et trobes en arbres, en conreus llenyosos que desenvolupen, per exemple, 4-5 metres quadrats per cada arbre, la superfície comença a ser algo important. El enmascarar una xicoteta dimensió en una hiperespecialització i també en una hiperintensificació, que és el que a voltes hem tingut per ací, també pot ser dolent. En la conselleria, i és una cosa, pot ser un mite, però diguem, està establert, tenim un problema de minifundisme i d'excessiva parcel·lació en moltes zones de la Comunitat Valenciana, i això és algo que no és ni bo, vull dir, mediambientalment no és sempre bo o no és rendible. Seria molt més rendible si això no existira. Durant el transcórrer del temps hem tingut un sistema hereditari que feia que les explotacions anaven heretant-se per els fills i partint-se, i això és el que ha donat en el nostre minifundisme, mentre la rendibilitat de les explotacions o la rendibilitat de la tronxa i sobretot la figura de l'agricultura a temps parcial, és a dir, és rendible perquè jo no estic comptant, feia que això es mantinguera, però a hores d'ara, quan després parlem, anem a una professionalització, això té que tendir a la seva, no desaparició, però a adoptar unes estructures que siguin més capaces. Vicent, creus que és així o hi ha una òptica diferent al voltant del problema del minifundisme? Anem a veure, jo crec que això és qüestió de sentit comú, no? Si el mini és tan mini, al final no cabem dins del cotxe. I és que no podem quasi ni rodar dins de la parcel·la, que és el que se referia a Roger. Jo com que visc d'això i també ho gaudisc i aleshores també ho patisc, pense que tan menut no pot ser. Té que ser menut, però tan menut no. No pot ser que treballem mitja faneca aquí, una fanecaeta allà, això no és possible. I estem perdent molts recursos d'estar moltes hores, de gastar molta aigua, de gastar molta gasolina, de ficar els pous en marxa i ara si estic regant mitja hora allà una hora. En ningú moment estic parlant d'una parcel·lació a lo bèstia,
però sí que tindrà un poc de coneixement per part dels Consells Agraris i de la Conselleria de reestructurar-se d'una altra forma, no? Una persona, una família, en quant de tros, estic parlant ara en l'Horta de València, pot viure, no? Venent el seu producte d'una forma normal i natural per a poder viure aquesta família. Doncs podríem estar parlant, potser una hectàrea, 2 hectàrees, depèn de la zona, no? Si és més al nord, si és més al sud, estic parlant de lo que és l'horta. I intentar tindre-ho tot el més aparcel·lat possible, perquè això ens va donar molt de crèdit, estalviar-nos molts recursos i viure d'una altra manera, i tindre un poc de temps per nosaltres, que normalment el llaurador no té temps només que per a treballar. De fet, en la conselleria, una de les coses que volem ficar en marxa i estem treballant ja és, a través de múltiples instruments, i la forma jurídica pot ser una llei, però abordar el tema de les estructures de la propietat, no sols perquè ho pensem en ells, n'hi ha cooperatives, comunitats de regants, particulars que s'estan associant per aconseguir precisament això que és el que està dient Vicent, que és no perdre temps, més temps en desplaçaments i més recursos en desplaçaments d'una a altra que en el propi conreu de la terra. I això que està Vicent en una zona on són especialment bona la terra, on tens 3 collites, on a més són collites de molt de valor, però com ell diu, quan te'n vas un poc cap al nord, cap a l'altra punta de l'horta, per exemple, el meu poble, en Puçol, allà les explotacions de natural tendeixen a ser més altes, més grans. Adrià, pareixies no... A veure, sí, jo havia dit, és millor, si les parcel·les són un poc grans, millors, però si jo porto, o sigui, t'ho havia comentat que podia portar números, o sigui, 4 fanecaes d'una varietat bona generen rendibilitat. Si el del costat te ven les 2 fanecaes a tu, millor. Parcel·les de 10 fanecaes, òbviament, són millors, però el que predomina així són 4 i 3. S'ha de propulsar que passen de 4 a 5 o a 6, segons les possibilitats de cadascú. S'ha de tindre en compte algun paper de les tecnologies. Així en el GMSI s'està fent el rec de goteig i això redueix els costos. I n'hi ha un altre factor que potser pot ser pesa molt, perquè està així la cooperativa del GMSI, que aquests desplaçaments no se fan tant. Ara parlarem, i ja passant un poc al problema de la mecanització, què suposa en el seu moment i també si hem sabut adaptar-nos al paper que ha jugat la introducció de la maquinària en l'agricultura valenciana. No sé, quina és la vostra opinió al respecte d'aquest tema? Adrià, ja que estaves parlant del rec a goteig. A veure, el rec a goteig és una tecnologia dels israelis fantàstica, perquè encara que tingués una parcel·la xicoteta, l'adob se fiquen en les capçals i te'l reparteix i no has de passar ànsia portant l'aigua. Però, a veure, jo faig números, han anat a fer-me un tractament i el que ha anat en el turbo no m'ha cobrat, per desplaçar-se a lo millor 4 o 5 quilòmetres, no m'ha cobrat més. Vull dir, és una cosa que ho té assumit. Que és millor que el que fan alguns, el que fa la cooperativa, quan va fer alguns tractaments, va a un seguit de camps, van a una zona, se va racionalitzant. Més que la mecanització, jo penso que... Acabant en aquest punt perquè puguen parlar. Si vols acabar ràpidament... És que tu has posat la mecanització, però ara el que és molt important és que parlem de la I+D+I. Perquè ara, en les noves tecnologies, això ens pot donar moltes possibilitats. Potser encara estem en la mecanització, però ara tenim un mòbil, tenim un problema, potser vegem unes fulles d'un arbre que estan malament, i no necessitem ni desplaçar-nos a la cooperativa o al tècnic, li fem una fotografia i li l'enviem, dic, què és el que he de fer així? O què és el que he de fer en un moment determinat. Això és molt important. La mecanització, jo crec que és per on anava, era per intentar abastir més producció en menys mà d'obra, independentment del que serien allò que es referia Adrià, que és les tecnologies de la informació, que lògicament van a donar tot un gir a el que pot ser la disponibilitat d'informació respecte de les malalties o respecte del propi rec. En aquest sentit, una de les coses que se volen fomentar
al intentar augmentar la dimensió de les explotacions és justament una major mecanització, perquè en si mateixa la mecanització no és algo dolent, sinó que és algo que resta mà d'obra i que a més possibilita que tu acabes tenint una major productivitat, que bàsicament és el principal obstacle que pot conduir el minifundisme i l'excessiva parcel·lació, a banda dels desplaçaments que pot conduir. La mecanització, si bé és cert que en cert moment ha suposat un bot enorme, és possible que ara vinguen els avanços en l'agricultura, no vinguen tant per la mecanització com per altre tipus de tecnologia o per altre tipus de tècnica, que és el que està, per exemple, pensant Toni Martí, en altre tipus de tècnica. Podem dir la biotecnologia o podem dir directament de tècniques biològiques. Toni m'havia donat la paraula, després Vicent Martí rebufava un poc. La mecanització als llauradors ens ha ajudat i ens ha ajudat un muntó. I a més de que ens ha ajudat en economia, ens ha ajudat en fer-nos la feina més fàcil. Així que si tots ens recordem, quan la llenya se podava i a més se plegava en la mà. Avui ja se tritura. Cabien 2 o 3 homes per plegar-ho, avui va un tractor en una trituradora i en poc més de 20 minuts, mitja hora, 3/4, te ho fa i punto. Quan jo es comenci la professió que tinc avui, es començarem a polvoritzar en manxa, després vingueren les gomes i ara venen els turbos. O sigui, ho han fet molt fàcil, res que dis del goteo. El goteo és tan fàcil com una persona se'n pot anar, i de fet en el Gemesi me costa que se'n van a un muntó de llauradors en l'estiu a Cullera, perquè quasi tots tenen apartaments, i el goteo va regant i només tenen que vindre a supervisar-ho, ficar, netejar el filtre i colorín colorau. O sigui que sí que és de veres que mos ho ha fet més fàcil. Però n'hi ha una pega, sí. La mecanització ens ha fet més fàcil, però és que el producte que se tira, tant fitosanitaris com fertilitzants, ens ho estan ficant els preus que són intocables. Nosaltres podem abaratar i nosaltres podem fer tot el sacrifici del món. Però si n'hi ha una quantitat de persones que el que avui val 10, l'any que ve ne val 12 i l'altre ne val 15, sempre anirem a l'arrastre dels preus de fitosanitaris i fertilitzants. Dels preus ja segur que en parlem després. Vicent, per acabar amb aquest tema. Bé, jo n'hi ha moltes coses que estic totalment en desacord amb el que s'està comentant, i en algunes coses, evidentment, estic d'acord. Quan parlem de mecanització, en certa mesura estic d'acord que en algunes coses ens ha ajudat, en unes altres s'han fet molt dependents de tot això. Això per una part. Jo en cap moment pensaria desprendre'm de l'atracció animal, en ningú moment, perquè desprendre'm d'això seria desprendre'm dels meus orígens, de la meva forma de veure la vida, de tractar els animals i d'estar en el camp en ells. O sigui, jo llevar-me tots els animals que tenim per treballar i quedar-me soles en els tractors i quedar-me soles en mules mecànics i tot allò, per a mi l'agricultura, perquè ja he dit abans que l'agricultura per a mi és cultura i cultiu ve de cultura. O sigui, perdre tots els orígens, per a mi me tindria el mateix treballar al camp que treballar en una fàbrica, i no és el meu cas. Això per una part. Després s'ha comentat també alguna cosa del goteig. Jo estic parlant de l'Horta de València, que baix el meu punt de vista i fent una agricultura, quan parla d'agricultura jo sento les bases molt clares. Agricultura és agricultura. És cultura d'un país. L'agricultura, per ser cultura, no és verí. El verí no és cultura, el verí és mort, és assassinat d'una quantitat d'animalers que tenim, que això se denomina vegetació de ribera, i el reg de goteig, el que ens suprimís són d'eixes sèquies, són d'eixa vegetació que tenim a l'Horta de València i a tot arreu al País Valencià, que feia un equilibri entre el que eren els conreus i el que era eixa vegetació. En fi, això de ficar del que el llaurador s'ha transformat en tan còmode, això té un preu i això és molt bo per les grans empreses i per les grans multinacionals. Jo, si la meva família no està incorporada en esta vida, no té ningú sentit l'agricultura. Moltes gràcies. Com veieu, el fet de parlar del passat ens porta inevitablement a acabar parlant del nostre present. I és per això que ja parlant d'alguns problemes que ens acusen en aquest temps, un de ben greu, o que almenys ho sembla per a molts agricultors i molts que n'han parlat del tema, és sobre la regeneració generacional. És un problema? Ara ja no hi ha el pare, mare, vull ser llaurador, o això ha existit, o per què això s'està perdent? No sé, què teniu a dir al respecte? Els primers que ens han preocupat que els nostres fills vagin a la terra som els llauradors.
per culpa de lo que estàvem veient que ens en venia damunt i ja ho tenim ahir. O sigui, els primers que ens han preocupat que els nostres fills no continuaren la professió de nosaltres han sigut els mateixos llauradors, perquè veien les possibilitats que anaven apagant-se i anaven acabant-se ja poquet a poquet. A pesar de que la terra o l'agricultura sí que és capaç de recollir, en aquests casos que han tingut ara d'una crisi que ha sigut molt forta, etc., i han sigut capaços d'assumir tota la gent que en un moment se n'anà de la terra en edat per donar-li producció i fer-la treballar a altres puestos que no sé si es guanyaven més fàcils, però que sí que es guanyaven amb un tot, si se pegaren a fugir de la terra, ara ens trobem en el hàndicap de que tenen que tornar a casa, tenen que tornar a la terra i es tenen que tornar a acollir en la terra per a donar-los un mig de vida, que possiblement no fora el que tingueren ells en l'època de la retxola que diguem tots, però que sí que poden subsistir, pagar i anar tirant avant a veure si això per una banda o per l'altra pega un bot i torna a canviar. No sé, opineu, hi ha un problema de regeneració, Adrià? Jo penso que hi ha un problema de realisme. Ara els altres sectors estan més mal. La gent, així estem veient-ho, comercials, obrers, informàtics, jo estic veient que el que estan fent, com no tenen altra forma, no tenen altres opcions, no poden anar-se'n fora, estan treballant. Que m'està passant del turbo ha estudiat informàtica. Un altre que està podant era un comercial. I moltíssims casos. És que no n'hi ha altra opció. El que n'hi ha que fer-ho és bé, és una estratègia bé, però no tenim altra opció que això. Roger? Sí, és evident. Si parlem d'estadístiques, la població agrícola i entenent, o agricultora, i entenent per agricultora aquell que es dedica realment, que és un professional, no potser com està dient Adrià o com jo, que tenim terra i que podem anar, però la gent que majoritàriament viu de la terra i que desitja fer de l'agricultura el seu medi de vida, cada volta està més envellida. És cert que en els últims anys tal volta circumstancialment ha tornat la gent jove. I ha tornat de la mateixa manera en què en certa manera se n'anà la gent jove de l'agricultura, impedida per una crisi, s'ha tornat a això. Però el principal és que en algun moment les condicions de treball i la remuneració que duien era segurament pitjor que en altres sectors. I, a més, i si estem parlant ja no en la Ribera o en l'Horta, que som tots d'ací, sinó que estem parlant de l'interior del país, doncs, a més, les condicions socials, les condicions de benestar, les condicions en quant a educació i sanitat eren molt pitjors que les condicions que podies trobar en la franja litoral. No n'hi havia accés a metge, ara, per exemple, n'hi ha pobles on se n'han anat les caixes d'estalvis, els col·legis, els llocs on poder atendre les persones majors. Tot això ha fet que hagi hagut una menor incorporació de jóvens. Últimament som molt conscients i, per exemple, tal dia com avui, així publicar una línia per a intentar ajudar a la gent jove a que torni al camp en unes condicions més acceptables. Una cosa que bé, estem partint d'uns programes vells, però que s'han donat molta pressa en fer i que feia ja 3 anys que no podíem treure, que són les ajudes a la incorporació de joves llauradors. Vicent, creus que hi ha un problema de regeneració? Jo crec que el tema que estem tractant és d'una importància vital, és de lo més important que puguem parlar, entre altres coses, és de l'agricultura, i sobretot de la regeneració. Després d'estar pegant-li moltes voltes, jo faig agricultura des de fa molts anys, i agricultura ecològica fa 34 anys, i estic mirant el panorama per on va. Quan parlen, per exemple, de sanitat, de que n'hi ha que invertir en hospitals i totes aquestes coses, l'engany és d'una magnitud tan gran i d'un calat tan important que som incapaços d'adonar-se compte de que la Tercera Guerra Mundial la tenim damunt de la taula tots els dies. I això és una realitat. Qui maneja tot el catarro dels fàrmacos, la Monsanto, la Bayer, etc. Quanta quantitat de càncer demostrat per culpa de les nostres intervencions, de les nostres llavalls de ca que ens han fet i les grans empreses que els interessa el que els interessa. Bé, davant de tot això i que l'enemic és tan gran, a mi se m'ocorreix una cosa. Per tindre formació tenim que tindre escoles d'agricultura, però en lletres grans. No ens val la universitat, no ens val l'escola de Catarroja. Per què no ens val? Perquè necessitem enginyers i llauradors i que ens respeten. Que nosaltres també sabem donar classes. Però, Vicent, perdona un minut, estaràs d'acord amb mi en que no som nosaltres a sols els llauradors els que estem llançant a perdre el món.
en el tema de la fertilització que no estem portant la correcta, en el tema dels fitosanitaris que no són correctes, n'hi ha altres quantitats de persones que estan fent tant de mal o més que nosaltres, sin embargo no donen la cara. Som nosaltres els que ens partim la cara en qui siga, perquè si continuem per nitrats les aigües potables, perquè si tot el que fem ho tirem a la sèquia. Jo veig molts poquets llauradors que veguen Coca-Cola en el terme i les sèquies de Reca, si no HMC, n'hi ha un muntó que tenen botelles de plàstic de Coca-Cola, botelles de plàstic de lejía, i no crec que llauradors anem a netejar-nos les mans en lejía pel terme. No som nosaltres els que estem portant este món a la perdició. Possiblement formem part d'aquest grup, però no som nosaltres els principals culpables. Ara continuarem parlant dels agents exteriors, els quals és bon som més... Sí, breument, contesta breument. Sí, és que estic totalment d'acord amb tu, totalment d'acord, perquè jo sé que no són directament els llauradors en què participem, no? Sinó que això està induït des de fa molts anys, després de la Segona Guerra Mundial, perquè nosaltres pergàrem les nostres senyes d'identitat i el nostre coneixement de tots aquests abans passats que ens ensenyaren tant, no? I voler canviar-nos el cap. Però que no són nosaltres a soles ni molt menys, sinó són les grans multinacionals. Ni som més que més tampoc. Exactament. En certa manera té raó en que s'ha perdut això i estem, per exemple, intentant, jo tinc que parlar des del punt de vista de l'administració i estem intentant en la Conselleria d'Educació reobrir o ficar alguns cicles de formació professional que siguin agropecuari i també veure si tornem a fer coses com, no sé, però escoles de pastors i escoles de capacitació agrària més enllà de la de Catarroja o la de la Malvasia o algunes per ahí que s'han quedat. I això és cert que és una demanda i que estem pendents d'allà. És molt curiós que cada volta hagin hagut més nos llauradors, més gent dedicat al camp i, sin embargo, jo soc enginyer agrònom, ja ho he dit, però quan jo vaig estudiar només n'hi havia esta en València, des de luego, i era la tercera, només n'hi havia 3 en Espanya i ara n'hi ha 5, només en el país n'hi ha 5. No n'hi ha ni tanta terra ni tant de negoci per tants enginyers. Bueno, això ha passat en moltes, no? Però és un exemple. Sí, ara bé, estem parlant de la situació del llaurador i continuant en això, m'agradaria introduir un poc o posar sobre la taula el problema de la producció, no? Quin paper té el llaurador davant l'empresa, la cooperativa a la qual serveix? En quin estat queda el llaurador? No sé quina és la vostra visió com a llauradors també que teniu o una visió des de fora. No sé, Adrià. Jo penso que les cooperatives el que han de fer és millorar la gestió, perquè hi ha moltes cooperatives que han arruïnat. Hi ha altres cooperatives que estan funcionant bé i el que s'ha de fer és aquelles que no funcionen tan bé, mirar els mètodes de gestió i això és un instrument importantíssim per a nosaltres. I és important que n'hi hagi comerços, però si no n'hi ha cooperatives, mal, perquè se tendeix cap a una concentració de l'oferta. Però això és un tema un poquet a desenvolupar en més temps. Els agricultors, què opineu del que ha dit Adrià? Anem a veure, les cooperatives naixen per l'excés d'abús que tenen els comerciants privats en el seu moment. Jo és que possiblement tinc allà massa anys, o ja tinc els meus, no sé si són molts o poquets, però tinc els meus. I me'n recorde quan naixen les cooperatives, i les cooperatives naixen per l'abús que fan els comerciants privats en aquell moment en el preu del producte que feia el llaurador, principalment el cítric. Nosaltres, quan parlem d'agricultura, pràcticament no té res que veure. La que fem nosaltres així, en la que feu vosaltres al nord de València. Vosaltres és un altre tipus d'agricultura, tant o més important que la de nosaltres, però és totalment diferent. Vosaltres així el 80 o el 90% del terme el tenim dedicat a la fruita i al cítric. Vosaltres tireu més a la verdura i al aliment. Això te diu que moltes voltes, parlant d'agricultura, n'hi ha que veure la diferència que n'hi ha. Les cooperatives salvaren en aquell moment el llaurador. Avui possiblement les cooperatives deuen de mirar-se el melic i veure què és el que s'està fent mal o què és el que se pot millorar. Però avui per avui jo penso que les cooperatives encara tenen una més que bona funció de fer, a pesar de que tenim la santa sort en el rol que vivim, que és així la Ribera, en què els comerciants que tenim al voltant de nosaltres, això sí que ho entrecomillaria perquè fins dies d'avui els comerciants han sigut capaços de comprar la taronja, ficar un preu i després pagar-la, a pesar de que també sents per ahir que n'hi ha en alguns casos que són capaços de ficar un preu, fer-te retractes, fer-te mals tractes i res. Això, la cooperativa, jo crec que les cooperatives tenen una funció encara bona.
fer-se una porga d'humilitat, sí, però jo penso que encara tenen temps per davant. Roger? La cooperativa és una empresa. La cooperativa és una empresa i, com a tota empresa, té el deure de donar benefici als seus propietaris. La cooperativa, la diferència fonamental, a banda dels principis cooperatius que és el que caracteritzen, la principal, el que li hem de demanar és que als seus propietaris, que són els propis llauraors, es doni el major benefici que puguen adquirir aquests llauraors. En quant a, diguem que per baix, és el principal repte, donar als seus productors la major remuneració possible, però a partir d'ahir hauria d'haver funcionat com una empresa qualsevol i estar subjecte a unes regles administratives, comercials, producció, i sempre anant buscant, com dic, uns bons mercats i unes bones eixides per al producte. Sempre pensant en que el que tenien que atendre no és tant als treballadors tal volta o no és tant a determinada forma de produir, sinó als seus productors, però que té que ser una empresa com altra qualsevol, una empresa on els seus propietaris són tots els socis que tenen, i això és el que moltes vegades s'ha oblidat, i s'ha oblidat que com aquella empresa té que ser professional, té que haver gent que sàpiga gestionar-la i té que haver gent que estiga realment preocupada no sols per determinada gent, sinó per tot el conjunt i per treure el màxim rendiment a la producció que fan els socis. Vicent? De la manera que el veig jo, la paraula cooperativa me porta a pensar que cooperativa és cooperar. I cooperar no sols en l'economia, sinó en la formació també de llaurador, i també de la gent que està treballant en la cooperativa que tingui una qualitat de treball, de jornal i totes aquestes coses. Pareix que tot això s'oblida prou i sols se busca l'economia, que moltes vegades tampoc funciona com caldria funcionar. Jo, baix el meu punt de vista, penso que un dels problemes fonamentals és que la cooperativa, a part de cooperar, té que donar un producte diferenciat i de qualitat. És igual que les denominacions d'origen. Quan algú diu, això té una denominació d'origen, no? Però, va, això és paper, no? Això és paper mullat, però què me pot oferir vostè de qualitat? Jo crec que és fonamental. O sigui, sempre parem a la formació, no? I a la qualitat del producte, perquè una cooperativa dona una taronja, si aquesta taronja realment és una bona taronja, de veritat, que no té productes químics, que tu plees a França o plees a Alemanya o plees als Estats Units i aquesta taronja és de qualitat, això jo crec que és cooperar, i no sols en la cooperativa, sinó en la societat. Toni? Sí, a veure, Vicent, quan parlem de cooperativa, parlem de cooperatives. Puntualitzar una cooperativa seria per mi molt fàcil. Nosaltres tenim una cooperativa en el GMSI que és un reflejo prou clar de lo que vol dir el món cooperatiu. Tenim, de fet, n'hi ha una quantitat de diners que venen per part de l'administració també per a donar cursos de formació a tots els llauradors que volen i s'apunten. De fet, últimament, qui s'ha pressionat, tot n'hi ha que dir-ho, per l'administració central, el tema dels carnets de manipuladors de fitosanitaris, etc. Me vinc a referir jo que sí que, no sé si totes les cooperatives ho fan, però jo puc parlar de la que conec, que és la del GMSI, que significativament en aquest tema de cursos de formació de llauradors, els llauradors del GMSI, en el tema dels cítrics, en el tema de la fruita d'os, com pot ser la bresquilla i similars, estem a muntó preparats per fer una bona fruita. El que ens falta és rentabilitat en la parcel·la. Comencem avui ja a manipular i estem donant cursos i fent cursos sobre la magrana i l'albercoc, que estava una micoteta lluny de lo que érem nosaltres, perquè estem molt centralitzats en el tema del cítric. Roger, m'ha vist amb la paraula? Sí, que la cooperativa últimament, fugint un poc de la seva vessant que estava dient Toni, que estava molt centrat únicament en intentar, i que moltes vegades no ho aconseguia, que era treure rendibilitat, se n'ha anat també a prestar una sèrie de serveis no exclusivament econòmics, no exclusivament comercials, que eren la formació, l'agrupació i l'associació de llauradors per a aconseguir, per exemple, inputs, o sigui, per a aconseguir, en el seu cas, fitosanitaris, o adobs, o maquinària, o serveis d'assessorament. Tot això és el que les cooperatives han anat evolucionant fent com una manera de, en definitiva, aconseguir i proporcionar valor afegit al seu
soci, que és al fi i al cap el que està parlant Toni, i és que per el fet de ser una cooperativa no té que valdre qualsevol cosa, sinó que en primer lloc és una empresa que se caracteritza per determinades formes de cooperar, però que té que tindre, proporcionar una bona qualitat de vida, unes bones condicions laborals i també una bona rentabilitat. Això no vol dir vendre la taronja a qualsevol preu per el fet que tingués que vendre-la o no tindre una diferenciació de qualitat i sempre anar en el segment baix del mercat. I això és algo que sí que en massa freqüència ha ocasionat perquè en moltes ocasions es tractava de treure una producció al preu que fora i de la manera que fora. I això ha sigut la causa de que moltes de les cooperatives, a banda del seu excessiu número, perquè acabar siguent també una manera quasi social de fer una llavor social també, les cooperatives. Sí, però en cada poble n'hi havia una o dos o tres i això no podia ser, com de fet el remat han col·lapsat i a més han col·lapsat tenint darrere unes importants pèrdues perquè en determinat moment totes se dotaren d'unes estructures que eren exagerades. Quanti menys exagerades. No és la Copal, però sí que és la del Puig, o la de Puçol, o la de Meliana, o la de... Alguna última intervenció al voltant del problema de la producció i les cooperatives? És un problema que es preocupa també, i també volem donar-li això cot. Sí, home, està clar i ho entenc, però el temps es limita prou. Si ja pareix difícil l'organització entre mateixos nosaltres, la cosa sembla complicar-se quan ens topem amb la Unió Europea. Quan parlem de les reformes últimes de la PAC, de què estem parlant? Què hi ha al darrere? Ens beneficia? És un pas enrere? No sé quina és la vostra opinió, Vicent. Què tens a dir al respecte? Bueno, jo, que no sabia res de la PAC, l'altre dia quan m'enviaves el correu estic estudiant-me un poc i ja sé que hi ha una reforma ahir per 5 anys i totes aquestes coses, la veritat que no m'interessa mai perquè quan jo soc petit, aleshores a mi no m'ha plegat mai res i tampoc he demanat limosnes. Però bueno, sí que sé que algunes persones, com grans empresaris, se beneficien dels diners públics de tots els europeus i a part d'això, bueno, no sé, no tinc massa idea de la PAC, a part de... No, és que Vicent està parlant. Vicent s'oblida una cosa molt important i és que, bueno, el primer que va regular l'agricultura ecològica va ser la Unió Europea. I així no en teníem i ja estava el reglament de la producció agrària ecològica, que va ser la que va primerament encapçalar tot el moviment que n'hi havia precisament en València. Després ja va néixer el CAE, no? Això si vols ho parlem després. És el mercat comú que però fa la Comunitat Europea. Que abans quasi sense regles n'hi havia i això ha sigut molt important. Però potser és l'únic que l'ha ajudat a Vicente, perquè en la resta el que està dient és cert. La PAC ajuda molt a grans propietaris, sobretot a l'agricultura continental cerealista, mentre que a l'agricultura mediterrània l'hortalissa està fora de la PAC, els fruiters estan fora de la PAC, els cítrics estan un poquet dins de la PAC, però no molt, i per exemple n'hi ha zones de l'estat espanyol on un 30% de la renda dels llauraors prové de les ajudes de la PAC i així el que més pot ser arriba al 5 al 6%. Roger, a lo millor és que no vol dir-ho, però saber-ho sap. La PAC és l'atraco més gran que fa Europa. Això és una veritat com la copa d'un pi. De fet, com molt bé apunta Roger, està donant diners la PAC al tema cerealista quan un tractor i una persona porta no sé quantes fanecaes. El que vol dir que si en una faneca de terra donem 3 o 4 voltes, més benefici al món i més diners a guanyar que qualsevol grans dimensions. És que anava a dir un nom però me l'ha tragat. Anava a dir un... No, per això jo me l'ha tragat. Però que qualsevol grans latifundis que n'hi hagi per ahir, o bé de cereals, o bé de etcètera. No vull tampoc assenyalar en el dit a ningú. Però aquesta discriminació d'ajudes, el llaurador el primer que voldríem és no tindre que recorrir a les ajudes. Els llauradors voldríem viure del producte que fem nosaltres i de la nostra faena. Però degut al moment en què vegem que si tots paren la mà, els llauradors també ens han tirat a parar la mà. Jo, si em permetiu, encara que siga botar-me un escaló del procés del guió, diria que me pareix una verdadera desperolà per part del govern el que va fer ara en l'IVA. Va llevar-li l'IVA a la cultura i no va llevar-li l'IVA a l'agricultura.
xicos, pues només que n'hi ha que veure de quina manera viuen el món de la cultura, artistes de cine, etc, i de quina manera vivim els llauradors en el 15 o el 16% de l'IVA continuant a pagar-lo. Me pareix que continuen havent unes discriminacions perquè l'agricultura no isga del furgó de cola. Per el tema de la PAC i altres coses. Adrià, la teva opinió? A veure, sobre un aspecte, la Unió Europea funciona molt amb grups de pressió i amb aquells que aporten molts diners als pressupostos, i això se nota. El que hem de fer és organitzar-nos, que les organitzacions agràries, l'administració nova valenciana, no la que teníem, ja vàrem veure que no va fer res, que és la que la seva falta d'espenta ens ha portat a que les ajudes agràries hagin baixat així en el territori valencià. I hem d'organitzar-nos com a grup de pressió. Vicent m'havia demanat primer, Vicent, i després Roger. Referent a la PAC, estic totalment d'acord amb tu que és un atraco a mano armada, perquè segurament la PAC és política agrària comú, no? Jo no veig ahir la política agrària comú en ningú puesto. I me recordo en l'època de Felipe González i tota aquesta gent que s'emportaven les grans subvencions tota la gent que estava al voltant del govern i del lino i de totes aquestes coses, no? Entonces, crec que és una màfia, un muntatge. Entonces, que nosaltres, l'únic que has dit és cert que va ser el primer organisme que va regular el que era l'agricultura ecològica, però pareix ser que s'ha oblidat ja el que va fer. Roger, per acabar, un poc... El del Lino era la Loyola, no era Felipe, però ja havien passat uns anys. I la duquesa, això que apunta. Per tancar en aquest bloc, Roger. És cert que en quant a hi ha una part de la política agrícola comú que no s'està, que són els fons de desenvolupament rural, el programa de desenvolupament rural, i així sí que per total negligència de l'anterior govern han perdut 100 milions d'euros en 5 anys que van a ser, i també perquè l'anterior govern, el de Zapatero en referís, va ficar molts diners per al PDR, per al programa de desenvolupament rural valencià, mentre que l'últim, este de Rajoy, només ha ficat segurament en 30 milions d'euros per tot el període, ens va deixar nets també, i ahir tenim una diferència abismal en les altres comunitats. Però en quant a la PAC, a lo que són les subvencions directes al cultiu, la veritat és que no som en absolut dependents. I com bé ha dit ell, si alguna cosa se'n caracteritza sempre és perquè això no és una part consubstancial, és a dir, no ens fa massa falta, si bé, però l'aspiració sempre ha sigut fer aliments que foren suficientment valorats per al mercat per a que no tingueren necessitat d'estar subvencionats. I aquesta és la nostra aspiració, a banda de que, com diu també Adrià, sí que estem treballant el tema d'Europa perquè, lògicament, és el mercat on es movem. En tot el producte és el mercat on es movem. I ja per anar mirant un poc de cara al futur, i perdoneu, està sent un debat molt interessant, almenys per a mi, però pel temps us demanaria que fareu escuets en les vostres intervencions. Mirant ja al futur, la qüestió de les patents en les varietats vegetals és un apunt per al progrés, o és una resposta disfuncional o que no servirà per tant com es pensa realment? No sé què n'opineu al respecte. Digues, Vicent. A veure, jo penso que les patents és un atraco amb arma d'una sèrie de criminals i assassins. N'hi ha uns quants. Com la Monsanto i companyia. Si al final la patent, per exemple, de la soja o la patent de la daxa, però això què és? Esta xentola a què se dedica? O sigui, tot el treball que han fet els llauradors durant mils i mils d'anys, aquests venen i diuen, no, esta llavor és nostra. I el llaurador dels Estats Units, si no plantes la llavor tots els anys que jo et demane, resulta que te denunci i te costa 20.000 euros o $300.000 o el que me dóna la gana. O sigui, però això què és? I a més, sabent aquestes patents d'on venen. Un organisme viu que avui ens estàvem parlant, dels glisofats, de tota la merda que tiren, i d'ahir trauen possiblement un organisme viu que existeix ahir per clavar-li-lo a la daxa i a la soja, no? Sense tindre una investigació científica com cal, perquè la investigació la fa la pròpia empresa. I l'administració dels Estats Units després pega la cabota.
És que no podem generalitzar, vull dir, hi ha casos molt lamentables i fins i tot així en València tenim casos molt lamentables, com els que d'una varietat de mandarina que va treure un... Sí, està parlant del Xochimilco, que no és el mateix. Claro, però vull dir, jo pense que les patents hi ha gent que investiga, trau... Això costa diners, se modifiquen, n'hi ha algunes varietats que tenen avantatges i s'està controlant l'oferta i n'hi ha varietats que estan funcionant, o sigui, que estan funcionant bé. N'hi ha algunes que enganyen. Jo parlo de citricultura, perquè n'hi ha varietats, els antecedents no m'agraden molt, però sí que saben que, per exemple, la Nadorcot està funcionant, fins ara ha funcionat bé, i estan apareguent-ne altres de navelines que estan funcionant bé. I vull dir, bueno, el que investiga se li ha de pagar i n'hi ha que anar un poquet alerta perquè te la poden... Has d'informar-te perquè alguns te la poden pegar. Estàveu parlant de... És que tot és opinable i tot el seu terme... No el terme mig, n'hi ha coses que són bones, n'hi ha coses ruïns. En els organismes transgènics, que és fonamentalment al que s'estava referint Vicent, n'hi ha certs organismes transgènics que no hauríem de descartar. No me referís justament als que estan modificats per a poder suportar el glifosato, que és el que està parlant Vicent, però sí que n'hi ha algunes altres formes que poden incorporar-los avantatges, per exemple, a la sequera, perquè hagin vingut de la diferenciació vegetal, no necessàriament a través d'una patent, i que això no vol dir que l'organisme preexistent, el blat, la varietat X de blat desaparega, sinó que senzillament per bé genètica o bé per diferenciació o bé per selecció, que és com actualment totes les varietats que coneguem actualment han vingut normalment per diferenciació o per selecció, és a dir, llauraors que han anat veient que la típica so de que este meló és molt bo, doncs vaig agarrar les llavors i a poc s'ha anat seleccionant i diferenciant aquella llavor que tenia més avantatges per a aquella cosa en concret que tu anaves buscant. Jo, sin embargo, ara estic parlant em referisc a que puguem anar buscant d'una manera més ràpida per diferenciació i selecció i inclús en algun moment per diversificació genètica algunes en concret que no tinguen repercussió mediambiental, que no tinguen una repercussió ni una resistència a fungicides o a verins, sinó que tinguen major resistència a la sequera, per exemple, que ara és molt important, que siguin més rústiques. I després l'altre aspecte és el de les varietats protegides, que no, diguem que mediambientalment no afegeixen res, sinó que senzillament és que algú l'ha obtingut i l'obtentor, que no necessàriament és una obtenció genètica, sinó l'obtentor, aquell que, per exemple, l'ha trobat en el seu hort, la patenta directament. Han tingut moltes, la Clement Nulle, no sé quantos, però aquelles anava se feia una vareta i ja està. I ara la diferència és que el que ha obtingut la varietat la circumscrivís i la limita qui paga. Això té uns avantatges i té uns inconvenients. En la mesura en què aquests avantatges no suposen pèrdua i erosió de material genètic i que deixem els nostres llauraors sense accés i sense unes possibilitats, la cosa no té per què ser dolenta, al meu entendre. Toni, per acabar? Sí, i jo referent a acaparament, pressupost, no. Zero. Jo, des de luego, en el tema de la investigació i de més, estic total d'acord perquè jo pense que la investigació possiblement siga una de les coses més importants, la investigació de tot tipus de coses. En el tema de l'agricultura, ens estan enganxant la cama a l'anar i ens estan enganxant la cama al tornar, perquè estem veient el cítric, Vicent, com t'he dit, és el que més coneguem en aquesta zona, estem veient que s'estan fent una sèrie d'investigacions i s'estan traient una sèrie de classes de taronges que resulta que quan el taronxer el té bé a donar producte, quan l'arbre comença a donar-te producte, resulta que aquesta fruta no val res. O sigui, si pareix que li se trau la que millora la Clemenules i és l'Oro Grande, resulta que mentira. Resulta que pareix que se trau una Navel que millora la Navel, però resulta que trampa també. Resulta que se trauen una quantitat de varietats de cítrics que ningú encara ha millorat a lo que tenim dels anys tal. La investigació com a tal, sí. Gràcies a la investigació, quan tingueren el problema en la zona de la tristesa, vixiren els altres peus, que són... Podem discutir si són millor que el bord o si són més roïns que el bord a la llarga, però sí que és de veres que contra la tristesa podem luchar en aquest tipus de peus. En lo de més, torne altra volta a dir el mateix. Possiblement l'administració central, l'autonòmica o la que fora, sí que tindria, crec jo, que arreglar una micoteta
per a que la taronja que avui planta un llaurador, que se suposa que la planta per 20 anys un arbre, pues per lo menos que li doni 12 o 14 anys de rendiment, no que quan es comença a donar-li rendiment l'arbre, que és en 7 o 8 o 10 anys, resulta que aquesta taronja ja està desfasada, ja no és el que era i ja no està al dia. I n'ixen altres, i l'únic que fan enriquir és el que està investigant o fent aquestes plantes, perquè la investigació real la fem els llauradors en el terme. Sí, digues, Vicent, per favor, curtet. Anem a veure. Jo és que m'agradaria centrar un poc el tema de la modificació genètica, no? Realment, investigar d'una forma seriosa i real, n'hi ha coses fetes però amagades en el calaixó. Perquè quan hi ha una modificació, això està expost en el mig. Anem a canviar la biodiversitat, anem a canviar el sistema de les abelles. No sabem on anem a plegar. No ho sap on se va plegar, perquè aquesta investigació, com deia abans, està fet per les grans empreses. I peguen la cabotada tots els governs, o quasi tots els governs. Entonces, clar, traure alguna cosa allí, sense tindre la certesa de què és el que realment va passar, a part de lo que s'està menjant el personal, escolta, cuidao. Tenim, per exemple, l'amaranto que s'està fent resistent a tots aquests glisofats. Per què se resisteix? Però ja n'hi ha 12 brosses o adventícies que se resisteixen a tot això. De fet, els moviments ecologistes dels Estats Units estan agarrant llavors i sembrant-les en les grans plantacions. O sigui, quan parlem d'investigació i quan parlem de patents, la patent del llaborador que ha estat generacions i generacions treballant i trencant-se el seu llom, perquè hi ha molta gent que està dobladeta. D'aquesta gent que quan t'han ficat en l'ataúd han tingut que trencar-la per poder-la ficar i soterrar. D'això no parlem. Vicent, per favor. A mi m'agradaria que aquestes patents que investiguen molt, que se compararen en nosaltres, en la investigació dels nostres abuelos, dels nostres pares, dels nostres avantpassats, el que han sofrit patint una terra i un terme on tenim en el Xemesí o tenim en el Borall. Estic d'acord en la vessant en què li està donant Toni, perdona, és la mania d'una cosa, de Vicent, però és que jo no estic parlant d'això, estic parlant d'algunes auscultacions, d'algunes investigacions que van a millorar certs aspectes que ara ens poden interessar, com la rusticitat, però rusticitat respecte del medi. Una adaptació millor al medi en quant a la sequera o en quant a la calor o en quant a la insolació i no als productes que pugui atraure una determinada companyia que normalment van en benefici d'aquesta determinada companyia i l'orientació que li està donant Vicent de que són justament productes o cereals que són justament resistents al mateix producte fitosanitari que ha tret la pròpia companyia, evidentment és una pèrdua i una erosió genètica. Això està fora de tot dubte, a banda que possibilita una intensificació en l'ús d'un producte del qual normalment no se deriva res bo, com en el cas de Monsanto és glifosato, que a més tenim problemes en ell. Passem ja cap a l'última part del debat, tot i que sigui una llàstima i sigui una temàtica interessant. I per concluir un poc, ens trobem davant un punt en el qual hem de pensar si hem de generar una nova forma de produir o treballar el camp i no sé, em pregunto si és l'agricultura ecològica una solució o no pot abarcar tot el territori cultivable, no sé. Què opineu en aquest últim punt del debat? Si és l'agricultura ecològica o no o una altra forma qualsevol. Toni, per exemple? Sí, no, jo l'agricultura li veig així, entre altres coses, perquè el món, afortunadament per nosaltres, des de la professió, resulta que una persona podrà veure la tele una hora o podrà veure la mitja, una persona podrà anar al cine o no podrà anar al cine, però l'únic que està més clar que l'aigua que aquesta persona tindrà que menjar tots els dies. I avui per avui el menjar encara el fem nosaltres, a pesar de que ja es comença a fer-se menjar d'altres coses. Per tant, jo a l'agricultura sí que li veig un pervindre i que perdurarà per los siglos de los siglos. Ara bé, a quina agricultura anirem a parar? Doncs aquesta agricultura ja està per vindre. Com molt bé apunta Roger en el tema de la investigació, clar que és important la investigació. Precisament per això, perquè si és de veres que el clima va canviant, la investigació ens farà que en vez de regar un taronxer cada 18 o 20 dies el puguem regar cada 25 o 30 dies. Per culpa de què? Per culpa de que
el medi ambient va canviant, l'aigua està escassejant, etc etc. La investigació en aquest tema mos ajudarà i mos ajudarà un munt, no? I acabant. Perdona, Adrià? A veure, jo penso que el món actual és canvi i el que hem de fer és elaborar estratègies per adaptar-nos a aquest canvi. Estem veient que estan canviant les coses i alguns canvis hem d'anar contra alguns determinats canvis. Hem d'anar contra els canvis d'estos de concentració de la distribució, crear els nostres propis grups de pressió. I, evidentment, l'agricultura ha de tindre futur perquè així tenim clima, tenim producció, però el que hem de tindre és una actitud molt positiva, anar cap al coneixement, cap a la tecnologia i cap a la innovació. Vicent i Roger? L'agricultura ecològica, bé, podem parlar molt, encara estem aproximadament en el 6% de la superfície de conreu valenciana és ecològica, vull dir que actualment és una alternativa molt rendible, si ho considerem en termes de rendibilitat, que pot ser, si tot fora ecològic, no fora tan rendible econòmicament, perquè n'hi hauria un augment de l'oferta, però que en termes mediambientals, des de luego, és una opció ideal. Des de la conselleria estem molt convençuts d'ella i s'han fixat un objectiu que segurament, donat les condicions de partida, és ambiciós, encara que pot ser curt, que és arribar a doblar-la en un terme d'uns pocs anys. Arribar a doblar la producció i inclús arribar fins al 20%, que seria un xicotet objectiu. En termes d'agricultura ecològica, ho ha dit abans Vicent, ell comença fa 34 anys, en aquella època pràcticament érem els pioners en tot l'estat i actualment no som els pioners, sinó que ens han superat altres comunitats en termes de producció, en termes d'investigació, en termes d'impuls, en termes de recolzament, i això és el que estem intentant que se supere. Ara, que l'agricultura ecològica a curt termini siga més que ecològica, la biològica, en unes determinades característiques, siga la primordial, pues ho dubte. A curt termini, des de luego, és difícil que arribem. Vicent, ja per acabar aquest bloc i concluir, després... Jo he dit abans que l'escola és fonamental, l'ensenyament és fonamental, la formació és fonamental. Jo, quan me diuen l'agricultura ecològica produeix tant com l'altra, jo dic que sí, que produeix més. I ho fico damunt de la taula i podem treballar sobre el tema. O sigui, no és una cosa de dir sí o no, no, anem a provar-ho. La universitat l'ha convidat moltes vegades a que provem, a veure si aquesta convencional és més rendible que l'altra. Però necessitem una formació, necessitem tindre els nostres joves formats. O sigui, un equip de futbol, per exemple, una empresa, no se tira al carrer com se tira ara la gent i diu, no, és que jo me vaig a fer el llaurador i ahir era pintor. No, necessitem una formació. I això és cosa també de l'administració. I en quant a investigar, jo estic escoltant d'ací que n'hi ha que investigar, però nosaltres tenim que participar en la investigació. Nosaltres, els llauradors, tenim que participar. Ells no són tan listos, ni són tan intel·ligents. Van a per la pasta. Ells investiguen i nosaltres desenvolupem. Exactament. I nosaltres som els conillers de les Índies en companyia de la societat, que es fan menjar el que ells volen. No, tenim que espavilar. Tenim que adonar-se la importància i la responsabilitat que tenim els llauradors. I per què dic això? Quan nosaltres estem enverinant, i no estic culpabilitzant els llauradors, jo me fico entre tants, no? Però sí que tenim una part de culpa de lo que està passant perquè se ho estem tragant, estem envenenant a la societat, estem envenenant a la gent, estem envenenant els xiquets. I això se té que acabar. I això acaba per una bona formació, per una bona escola i per una bona investigació que devem de participar en companyia de l'administració. No tenen que ser ells els que investiguen. Nosaltres tenim que participar, volem participar, perquè nosaltres som l'artifici de l'agricultura. Ara, ja per concluir, cadascú en un minut, quina és la valoració general que li dona després de tot aquest debat a tot allò que hem parlat. En primer lloc, Adrià, en un minut. Jo és que a des el que ha fet ha sigut treure la meva conclusió. Era lo de... Pots valorar generalment. Jo penso que el debat està molt interessant. Són coses que s'han de fer molt. No vaig a repetir ja el que... Toni, en un minut. Toni, en un minut o quizá que menys, perquè a mi també m'apreten per un altre puesto. Anem a veure, el més important que té quizá l'agricultura siga este tipus de fòrums. Estos debats on se parla de la problemàtica en general de l'agricultura.
però jo, quizà per la professió i quizà perquè ho patisc, quan parlem de l'agricultura, com va l'agricultura, mira, per mi, que isc al terme tots els dies, l'agricultura que jo veig en el terme, l'agricultura va bé. Quan es comença a veure l'agricultura mal és quan me mire cara a cara, o bé jo cara a l'espill, o bé cara a cara al llaurador. I això sí que va mal, el llaurador. L'agricultura com a tal és discutible. N'hi ha anys que estan bons, n'hi ha anys que estan mal. Avui és el terme per culpa de la problemàtica del ponent que hem tingut en el terme municipal de Xemesí, per dir-ho d'alguna manera sana i ràpida, una xelada de ponent, perquè ens ha fet mal en la brotació dels tarongers el tema del ponent. L'agricultura, en línies generals, quan tu eixes al terme, veus una agricultura exquisita, estupenda, perquè el llaurador del Xemesí i el d'altres pobles també són professionals com la copa d'un pi. Els agricultors els veig una micoteta més mustiós. I per acabar, Vicent, un minut i després Roger. Mira, a mi m'agradaria que en una futura taula redona, siga així o siga on siga, que participaren les ames de casa també, la gent que cuina, la gent que està ahí, els professors d'institut, que també els xiquets de sisè pogueren participar i a veure com veuen totes aquestes coses, no? Perquè realment jo quan veig la meva neta que té 12 anys i la miro als ulls i veig el que menja, perquè el que menja és un producte de qualitat, m'agradaria que tots els xiquets d'aquest país i d'aquest món tinguin aquesta oportunitat de poder menjar sa i pensar en sanitat, perquè l'alimentació i les emocions ens va condicionar la nostra vida. Roger, per acabar. Jo faria un resum. Estic d'acord amb el que diu Vicent. Jo dic que a curt termini no crec que sigui una realitat, però estic d'acord en que n'hi ha que anar cap a una alimentació cada volta més sana, i en això estem implicats, siga a través de l'agricultura ecològica o siga en una això paulatina. No només l'agricultura ecològica ens assegura això, sinó que també hi ha una sèrie de controls i altre tipus de vessants que també influeixen en la sanitat dels animals i dels vegetals. No sols la producció, sinó també, evidentment, els tractaments post-collita, la traçabilitat i el tractament que li fem a tot l'aliment des que el produïm fins que arriba a la taula. Però penso que és fonamental, una de les coses que han parlat així és fonamental que progressem en el tema de les estructures i que arribem a unes estructures de producció que siguin més racionals i que ens permeten treballar en millors condicions i que ens donen unes condicions de productivitat tals que puguem fer després una bona faena. Crec que és important que una bona eixida és continuar en l'agricultura ecològica. Crec que la formació també és fonamental, al igual que la investigació, i que hem de continuar i que hem d'aprofundir en el tema de la comercialització, en aconseguir mercats i en aconseguir finalment una bona sostenibilitat econòmica i una bona sostenibilitat ambiental de les produccions que volem treure. Sobretot això, econòmica, per a que siga rendible per al llaurador, i ambiental per a que siga perdurable. Bé, moltes gràcies per haver acudit i, com veieu, la temàtica no resta per l'oblit, sinó que forma part del nostre futur i que, com deia un sant nostre, Sant Vicent Ferrer, són els llauradors qui sostenen el món i mirem a veure què fem si apartem els llauradors, on pot acabar el nostre món. Moltes gràcies i ens veiem ben prompte.